esperem que finalment, a poc a poc, se obrint la gran realitat de la comunitat valenciana que poc té a veure en allò que han fet els eh, governants del Partit Popular. Perquè jo vull acabar dient-vos que aquesta comunitat és molt més del que és el Partit Popular, que els valencians no tenim res a veure en la corrupció, no tenim res a veure en la negritud que ha portat a aquest país el Partit Popular. Els valencians som tan honrats com els que més, tan honestos com els que més, tan treballadors com els que més, i no tenim res que veure en tota aquesta pandilla de personatges nefastos que han eh, tacat la imatge dels valencians.